Hola a tothom! Avui anem a practicar les paraules planes. Recordem que a les paraules planes la seva síl·laba tònica, és a dir, la que sona més forta, és la penúltima síl·laba. I s'accentuaran les paraules planes que no acabin en vocal, que no acabin en vocal més S, que no acabin en ben i que no acabin en bin, ben al contrari de les paraules agudes. Anem a practicar amb uns exercicis. Troba del següent llistat de paraules les que siguin planes. Anem a llegir-les. Plàstic, arròs, pissarra, germà, colònia, sofà, ceràmica, ràpid, matemàtiques, cullera, llàgrimes, granota, pilota, carpeta, càmera, màquina, cançó. Anem a comprovar les respostes. Tenim que plàstic sí és una paraula plana perquè la seva síl·laba tònica és la penúltima. Arròs no ho seria una paraula aguda perquè la seva síl·laba tònica és la darrera. Pissarra sí sona més forta la penúltima síl·laba, per tant, és plana. Germà sona forta la darrera síl·laba, per tant, és aguda. Colònia, tenim que és una paraula esdrúixola, no sona la penúltima forta. Sofà, tampoc és aguda, ja que la seva síl·laba tònica és la darrera. Ceràmica seria esdrúixola, tampoc sonaria la penúltima. Ràpid sí és una paraula plana, molt bé. S'accentua la penúltima, sona més forta. Matemàtiques, no ho seria, és esdrúixola. Cullera, tenim que la seva síl·laba tònica sí és la penúltima. Culler, llera, és on posem la força. Per tant, seria la penúltima. Llàgrimes, és antepenúltima, és esdrúixola, ja ho veurem quan arribem. Granota, sí tenim la forta a la penúltima, granota, per tant, és plana. Pilota, ens passa el mateix, la seva síl·laba tònica és la penúltima. Carpeta, igual, el cop de veu fort el donem a la penúltima. Càmera, seria esdrúixola. Màquina, igual, tampoc. I cançó, s'accentua la darrera, per tant, és aguda. Ha anat bé? Segur que sí. Anem a practicar un poquet més. Separa les següents paraules en síl·labes i digues quines són planes. Les llegim. Plàtan, jardí, dèbil, camió, príncep, còmic, cançó, músic, pagès, mòbil. Anem a veure què tal. Tenim que plàtan, l'hem de separar, pla-tan. Per tant, s'accentua a la seva penúltima síl·laba, és plana. Jardí, s'accentua a la darrera, és aguda. Dèbil, s'accentua a la penúltima, molt bé, és plana. Camió, porta l'accent a la darrera síl·laba, per tant, aguda. Príncep, aquesta sí, accent a la penúltima, plana. Còmic, accent a la penúltima, també és plana. Cançó, trobem que l'accent està a la darrera, per tant, és aguda. Músic, accent a la penúltima, plana. Pagès, accent a la darrera, aquesta és aguda. I mòbil, accent a la penúltima, plana. Ha sortit, oi que sí?
Va, anem a pel darrer exercici. Omple correctament els buits d'aquestes paraules planes. Posa accent si cal. Aquestes no te les puc llegir, perquè si no ja t'estic donant una bona pista. Mira-les a poc i ara les corregim. Va, anem a comprovar. Recorda que s'accentuen les paraules planes que no acaben en vocal, que no acaben en vocal més S i que no acaben en ben i que no acaben en vint. Per tant, anem a veure. Boníssim! Sí que porta accent seguint les regles d'accentuació de les planes. Telèfon també porta accent. Carpeta. Aquesta no, perquè acaba en vocal. Plàstic. Aquesta sí s'accentua. Òrgan. També l'hem d'accentuar. Còmic. També s'accentua. Pissarra no l'accentuam perquè acaba en vocal. Bolígraf sí que porta accent. Armari tampoc en portaria perquè acaba en vocal. Cèrvol, sí, molt bé. Àngel, també. Semàfor, també porta accent. I fàcil, també porta accent. Ho heu fet molt bé. El pròxim dia treballarem les esdrúixoles. I recordeu que si voleu més exercicis com aquests, en trobareu molts a la nostra web profedecatalà.com. Us hi esperem dins. Adeu!